Informació. L'oratge. I és que veuen, són imatges d'avui divendres 4 d'octubre. Així començava la jornada al nostre municipi amb abundant nuvolositat, encara que les precipitacions no estan sent massa significatives o fins i tot no s'han produït. Les temperatures s'han mantès amb valors un tant xafogosos al llarg d'esta passada nit. Mínimes que s'han mantès entre els 22 a 23 graus. Tal com s'aprecia a l'imatge del satèl·lit Meteosat, de moment la nuvolositat és un tant abundant, especialment cap a l'est de la península Ibèrica. No obstant, estos núvols se descarreguen amb més intensitat cap a les àrees de l'interior nord de la Comunitat Valenciana. Al llarg de les pròximes hores aniran retirant-se i, per tant, de cara a demà dissabte tindríem una millora transitòria. La previsió per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'un matí ennuvolat. No s'esperen precipitacions o, en tot el cas, si se produïren, serien molt poc importants. A partir de la vesprada començarà a escampar, el sol anirà guanyant terreny i, fins i tot, sembla que les temperatures podrien recuperar-se una miqueta més. En el conjunt de la comarca avui serà un dia ennuvolat, tot i que els núvols aniran a menys al llarg de la vesprada. No s'esperen precipitacions destacades. En vistes al cap de setmana hem de parlar d'un dissabte en el que tindrem una millora transitòria del temps. El sol serà protagonista, tot i que alternarà també amb alguns intervals de núvols. Les temperatures per demà dissabte pujaran respecte als valors que han tingut durant el dia d'avui. Diumenge sembla que els núvols augmentarien. El vent ens entraria més aviat a llevantat i això provocaria que de vesprada el cel s'ennuvolarà i pogueren tindre algunes precipitacions, tot i que seran poc importants.